tarda. En primer lloc, agrair-vos en nom de RAN a tots els que sou avui aquí. Bé, jo us parlaré sobretot què fem des de RAN davant del sexisme en l'oci. Com ja han dit totes les companyes, avui en dia vivim en una societat heteropatriarcal, perdó, en el qual s'imposen aquests valors. Llavors, l'oci que en el qual ens desenvolupem el jovent és el que s'imposa des del capitalisme. Llavors, des de RAN volem crear un oci alternatiu en què, en contra de les agressions masclistes i LGTB-fòbiques i en contra del capitalisme. Llavors, sobretot apostem per l'autodefensa feminista envers les agressions sexistes i també rebutgem el tractament que fan les institucions sobre les agressions sexistes, ja que normalment infravaloren l'opinió de la dona. Llavors, estem impulsant sobretot protocols, com ja ha dit la companya. Per exemple, en el nostre cas de Valls vam impulsar els protocols ja tant pels aniversaris del casal com per les festes majors. També intentem que hi hagi una major presència de les dones a l'hora de l'espectacle, com serien els concerts. I sobretot intentem formar a les dones dins de la militància i els homes també. I també donem xerrades per donar a conèixer el que fem i bueno, el feminisme i com actuar. Bueno, principalment és això, ja que la companya ha dit pràcticament tot el protocol, així que... Gràcies.